Què tal, amics i amigues? Ha arribat una caixa, anem a veure què hi ha aquí dins. Això en diuen unboxing. I llavors, doncs, en el Twitter es posa l'etiqueta o hashtag unboxing i bé, tothom obre caixes, capses, en aquest cas capses. I ens estem acostant a Sant Narcís, a les festes de Sant Narcís, a les fires, i mireu, això és el que acaba d'arribar avui mateix. Ei, què, em queda bé o què? Vermell i blanc, els colors de la ciutat de Girona. Fixeu-vos que el GEC, el grup excursionista i esportiu gironí, del qual en soc soci, té els colors blanc i vermell. El Girona Futbol Club també, i l'escut de la ciutat de Girona. Fixeu-vos amb aquestes ondulacions que se'n diuen gules i el blanc de fons. Ve del francès, que vol dir vermell, i és de la gola, ve de gola. Significa valentia, noblesa, sacrifici, i alguns ja han pogut veure els quatre rius també, el Ter, el Güell, l'Onyar i el Galligants. Servirà per promocionar el llibre Les Fires de Sant Narcís. Visca Sant Narcís, visca les Fires!